Anem gairebé bé de temps. Ara farem les dues següents ponències, que és la de l'Àngels Carles, que és bibliotecari a la Universitat de Barcelona i membre també del GRENS, que parlarà de la crònica de tres viatges, Blasi i els germans Pissunyer al País dels Soviets, i posteriorment la Bàrbara Moles, que havia estat en el nostre màster i actualment està fent la tesi a la Universitat de York, i estem molt contents que hagi pogut venir des del Canadà per parlar d'Aprenent la Revolució, Rodolfo Llopis i la URSS, i faran les seves dues ponències, obrirem un torn de preguntes i passarem a l'última ponència, que és la del professor Enric Ocelay de Cal. Aquesta llum ha d'estar encesa perquè estem gravant i si no hi ha la llum queda malament la gravació. És el motiu pel qual si el PowerPoint no es veu prou bé, doncs és en benefici de la gravació. Dit això, els cedeixo la paraula i veig que els cafès han arribat. Vull dir, si algú vol cafè, era l'Andreu el que el demanava. Moltíssimes gràcies, però mira, jo... Vols que ajudi? Sí. Cafè? He pensat que hi era un, no? Sí, ha posat. Però el cafè o tallat? El sucre o... Sí, tallat. Tallat? Tallat? Ah, doncs el cafè ja me'l quedo jo. Doncs tallat. Aquí tallat també, sisplau. Tallat també? Sucre no cal. Sucre no cal. No, jo ja em quedo el cafè. Tu? Tallat, sisplau, i no cal sucre. Gràcies, eh? Vale. L'Andreu era el que volia que feia amb Virgi. No, sí, ara... Perquè no s'hagin de tirar, si voleu, ara hi ha cafè. Qui vulgui cafè, sisplau, que aprofiti. Sí. Bé, doncs bon dia i bueno, gràcies per la invitació i per la presentació. Només dic que no sóc bibliotecària de la Universitat de Barcelona, sinó de la Universitat Autònoma de Barcelona. Si he dit la Universitat de Barcelona m'he equivocat, eh? Evidentment que de l'Autònoma i concretament la directora de la Facultat de Medicina. No, de la Biblioteca de Medicina. De la Biblioteca de la Facultat de Medicina. Sí. Això és perquè no tenies el cafè encara. En història. Bé, el que us presentaré és una crònica de tres viatges d'uns personatges que no són ni socialistes ni comunistes. No sé si com el professor Puigsec deia doncs, que eren conservadors, eren republicans, un sí és més conservador, però els germans Pissunyer doncs, eren republicans i bueno, bé, això... No eren ni comunistes ni socialistes, però sí tenien molta curiositat pel que estava passant a Rússia i van tenir l'oportunitat de visitar la URSS entre la segona meitat dels anys 20 i els principis dels anys 30, el 1931 en concret. Els tres van escriure les cròniques dels seus viatges i doncs, com no eren periodistes, però doncs, com el Tintín, les cròniques doncs, van aparèixer a la premsa. Es van anar, en un cas doncs, es van anar enviant al llarg del viatge, tot i que aquí doncs, arribaven doncs, igual amb 10 o 12 dies de decalaix. Un altre cas, el del Carles Pissunyer, es va publicar doncs, 5 anys després d'haver fet el viatge i en Santiago al cap d'un parell de mesos d'haver arribat. Bé, els viatgers són els germans Pissunyer, Santiago i Carles, que visitaren la URSS en el que podríem denominar doncs, un viatge oficial, entre cometes. Mentre que Francesc Blasi, el tercer viatger, doncs, ho va fer en qualitat de turista. Cap dels tres es conformava doncs, amb el que escoltaven i les explicacions que donaven altres viatgers que els havien precedit i van aprofitar, doncs, en aquest cas, els compromisos professionals
i de turisme, doncs per poder tenir informació de primera mà i, bueno, i saber de què anava doncs, el nou ordre social que s'havia implantat a Rússia. Presentaré els viatgers per ordre cronològic de viatge, després donaré unes breus notes biogràfiques per emmarcar el personatge i finalment doncs, comentaré les notes de viatge que van escriure. Bé, el primer dels viatgers és Santiago Pissunyer, que va viatjar a la URSS a la tardor de 1925. Santiago era el fill petit de Jaume Pissunyer, que havia estat metge i catedràtic de patologia a la Universitat de Barcelona, i també era germà d'August Pissunyer, fisiòleg, catedràtic a la Universitat de Sevilla i a la Universitat de Barcelona i fundador de l'Escola de Fisiologia de Barcelona. Alhora també ho era doncs, de Carles Pissunyer, però ja en parlaré més endavant. Santiago, igual que el seu pare i el seu germà gran, era metge. Havia nascut a Barcelona el 1893, va ser professor de fisiologia a la Universitat de Barcelona del 1921 al 22, membre de l'Institut de Fisiologia i catedràtic d'aquesta matèria a la Universitat de Saragossa el 1923 fins al 1936. Durant la República va ser subsecretari d'Educació i el 1933 va contribuir a la fundació de la Universitat Autònoma de Barcelona, la republicana, no l'actual. Era simpatitzant de Manuel Azaña i el 1934 va ser membre fundador d'Izquierda Republicana. El 36, amb la guerra, la guerra el va enganxar doncs, a Barcelona i restar a Barcelona i a partir d'aquí ocupar la càtedra de Fisiologia Patològica a la Universitat de Barcelona fins que el 1939 es va exiliar a França. Primer França, llavors va passar a Bolívia, on el 1941 va ser professor a la Universitat de Cochabamba, i el 1951 es va traslladar a Panamà, va contribuir a la fundació de la Facultat de Medicina a Ciutat de Panamà, en va ser professor de fisiologia i finalment va tornar a Espanya el 1962, del 69 al 70 va ser professor de fisiologia a la Universitat Autònoma de Madrid i morí a Barcelona el 23 de novembre de 1981. Pissunyer va viatjar a Leningrad a la tardor de 1925 i ho va fer amb motiu, el motiu era l'assistència als actes de celebració dels 200 anys de l'Acadèmia de Ciències i anava en representació de la Universitat de Saragossa, és a dir, anava de convidat. Hi havia una delegació i ell era un dels delegats i anar cap a Leningrad. Va recollir les impressions del viatge en un article titulat La República dels Soviets, que va publicar la Revista de Catalunya el desembre de 1925 i que signà com a Jaume Pissunyer. Hi ha cops doncs, que surt com a Jaume, d'altres com a Santiago. Aquí sempre em referiré com a Santiago. El viatge va començar a Berlín i des d'allà, amb tren, va creuar Lituània i Letònia fins a arribar a Leningrad. Pissunyer, en el seu article, doncs, ens descriu com va canviant el paisatge. O sigui, a partir d'Alemanya la cosa ja és una altra. Són unes planúries, com unes estepes, ermes, no hi ha res. I el sorprèn aquestes terres tan ermes de Lituània i Letònia, que són dos països independents de l'antic imperi rus, però independents des de fa quatre dies, però van aconseguir la independència el 1918, i tot i ser països molt pobres, els sorprèn doncs, que puguin tenir una moneda amb la paritat del dòlar i que la seva independència sigui completa i puguin sobreviure. Un cop arriba a Leningrad, fa una descripció molt acurada, sobretot li interessa la fesomia de la gent.
de com van vestits, l'aspecte que tenen descuidat, no es preocupen doncs, per la vestimenta, totes les dones porten un mocador al cap, majoritàriament vermell, i bueno, mira què compren, mira què venen a les botigues, i observa que les llibreries de Leningrad i després, posteriorment, doncs, quan va a Moscou, també, que els llibres de literatura estrangera són molt escassos i són caríssims, valen el doble del que podria costar doncs, el mateix llibre comprat en una llibreria a París. Curiosament, a més, és Rússia, les publicacions estrangeres estan molt perseguides, o sigui, tenen molta cura del que entra perquè no pugui contaminar, doncs, no puguin ser contaminats doncs, amb idees que venen d'Occident. Però curiosament observa que el llibre estranger, que en aquell moment era el més venut, doncs era una apologia molt entusiasta de Trotsky, en un moment que Trotsky doncs, ja estava com a raconat. Per altra banda, també observa que hi ha una quantitat molt gran de llibre de segona mà. Hi ha moltes llibreries de segona mà i ell creu que és degut doncs, que la gent que tenia llibres a casa es veuen obligats a vendre'ls doncs, per poder tenir uns diners, per poder tenir diners doncs, per contribuir doncs, a la seva precària economia domèstica. Al final, arriba a la conclusió, i són les mateixes paraules, la mateixa conclusió, les mateixes paraules d'en Josep Pla, que la revolució va anivellar a la societat russa, però per a baix, no per dalt, sinó per baix. Constata que ha desaparegut la figura del burgès, i per una raó, perquè si algú tenia alguna cosa doncs, a perdre, havia de ser per força un enemic de la revolució. I la revolució, més que la implantació del comunisme, per Pissunyer, doncs, havia estat una lluita de classes. Segons ell, el diner tornava a circular, tant per Leningrad, però sobretot per Moscou. Doncs, ell observa que hi ha doncs, una certa activitat econòmica i que la societat es reorganitza sobre una nova base capitalista, el que passa que segueix persistint una lluita de classes i en aquell moment no sap doncs, quin camí prendrà. No? Observa que la vida a Rússia és caríssima, és molt car. Els productes de primera necessitat són caríssims i amb prou feines doncs, poden cobrir les necessitats bàsiques en un país doncs, que tampoc hi ha possibilitat de fer despeses inútils perquè no hi ha productes sumptuaris o de luxe per poder adquirir. Tot és molt descuidat i lleig, almenys en aparença. Pràcticament no hi ha cotxes, en circulen molt pocs, n'hi ha més a Moscou que a Leningrad, però en canvi sí que circulen doncs, molts tramvies i aquests són grans i espaiosos i li crida l'atenció, que després també ho veurem posteriorment amb Francesc Blasi, que els conductors del tramvia van asseguts quan a Barcelona anaven drets. Els grans hotels, doncs, en el moment que va arribar ja havien tancat i els que quedaven eren decadents i el personal que hi treballava era malcarat i gris. Era personal doncs, segurament que els havien col·locat allà als hotels perquè tinguessin feina, però estaven fent doncs, aquesta feina sense cap mena d'al·licient ni ganes de quedar bé amb els clients. Per Pissunyer, Leningrad és una ciutat morta, però que ha conservat doncs, els seus bons museus i els palaus i les col·leccions d'art estan intactes. Això doncs, el sobte, però també el sobte, com veurem, en els altres dos viatgers que el precedien. Pissunyer va poder freqüentar doncs, els medis universitaris. Recordem que si estava allà era justament perquè era delegat a la celebració doncs, de l'Acadèmia Russa, i a l'Acadèmia de Ciències, i va poder parlar doncs, de manera discreta i confidencial doncs, amb molts professors i alumnes, i tots li confessaren que els estudis universitaris estaven reservats als membres del partit.
Per accedir a la universitat calia demostrar que era un maximalista militant, però dels de veritat, i s'exercia un control, doncs la universitat estava controlada des del poder central. El jubileu de l'Acadèmia de Ciències era una bona ocasió, era una excusa per mostrar doncs, que hi havia una normalitat i estabilitat als delegats internacionals que assistien. Entre d'altres, si no recordo malament, hi havia Keynes, que estava allà en viatge de nuvis, que la seva esposa era russa, i va aprofitar el viatge de nuvis, o al revés, va aprofitar doncs, la commemoració de l'Acadèmia de Ciències per anar a Rússia i fer el viatge de nuvis. Bueno, alhora era una maniobra política interna doncs, per atraure els intel·lectuals russos que fins aleshores doncs, estaven allunyats del partit. Els científics, un dels científics més representatius i que Pissunyer doncs, el troba faltar en aquí aquesta commemoració, era el professor Ivan Petrovich Pavlov. Pavlov havia sigut Premi Nobel de Fisiologia el 1904 i era un bon coneixedor de l'obra de Ramon Turró i d'August Pissunyer i amb qui havia tingut doncs, molts contactes professionals. Durant la Revolució, els intel·lectuals se'ls va considerar, sobretot durant els primers anys de la Revolució, que eren enemics dels comunistes. Si més no, doncs, una classe sospitosa anava a part. Malgrat doncs, que Lenin era un gran intel·lectual, però Lenin justament sentia un gran menyspreu doncs, pels intel·lectuals russos, els seus propis conciutadans. L'intercanvi científic, que és la base del treball d'investigació, s'havia vist interromput doncs, durant els anys doncs, pel bloqueig i la incomunicació a la que s'havia sotmès Rússia, i les observacions de Pissunyer el porten a afirmar que les coses doncs, començaven a canviar. Hi havia inversió en la investigació, els salaris que rebien els investigadors havien augmentat i molts laboratoris doncs, no tenien res a envejar doncs, els alemanys o els francesos. Va poder visitar l'Institut de Biofísica a Moscou, on el professor Per Petrovich, Lazarev, comptava amb 35 ajudants. O sigui, això era impensable doncs, aquí a Barcelona, per exemple. La cotització alta del ruble doncs, permetia poder estar al corrent de la literatura científica que es publicava a l'estranger. I des del punt de vista cultural, Rússia havia recuperat els nivells d'abans de la Revolució. El missatge que el govern central dels soviets va donar a l'Acadèmia de Ciències anava en aquesta direcció, que doncs, ja es havia recuperat i que es anava doncs, més endavant i que es preocupava molt de la cultura, que això doncs, sí que era veritat, i encara que segons Pissunyer, de moment, almenys el 1925, de moment només era accessible doncs, pels militants del partit. Finalment va poder conèixer tres figures de la Revolució, Kalinin, Lunatcharsky i Sinoviev. Les opinions que dona de cada un d'ells són molt realistes i comparteix doncs, moltes vegades l'opinió amb els seus col·legues doncs, intel·lectuals i científics russos doncs, amb els que va mantenir moltes converses. Del primer personatge, Kalinin, que era el president de la República, aleshores, diu que té un aspecte de menestral, sembla bona persona, i ell també és de la mateixa opinió que els seus col·legues russos, doncs, que havia arribat a la presidència perquè políticament era inofensiu. O sigui, havien posat una persona que no suposava cap perill. El segon, que tenia una fesonomia tàrtara, però una educació occidental, que era l'intel·lectual del govern. La recuperació científica dels dos últims anys era cosa d'ell i que era sabut que doncs, havia pogut aguantar els 7 anys de revolució i la guerra civil, etc. I bueno, tot i ser un enemic declarat de la política de repressió violenta.
I comptava amb el respecte, el que passa que comptava amb el respecte doncs, de la gent. En canvi, de l'últim, Sinoviev, que era un polític d'acció. Aquest era el president del Soviet de Leningrad i també era el president de la Tercera Internacional. Era enemic declarat de Trotsky i tot i que havia caigut en desgràcia, Trotsky, doncs, segons Pissunyer, encara era una autoritat i comptava doncs, amb el prestigi entre els militants, tot i que tenia doncs, una posició molt debilitada. En opinió de Pissunyer, la revolució no havia acabat, el 1925, i encara quedaven anys perquè tot tornés a la normalitat. O sigui, estaven en camí, però no havia arribat a la normalitat. I no seria just doncs, atribuir doncs, als bolxevics, al bolxevisme, totes les desgràcies dels últims 7 anys, quan la revolució va començar a Rússia, ja, o sigui, el país ja estava molt debilitat per la guerra europea, per la Primera Guerra Mundial, i era un país desorganitzat, doncs això, per la guerra, per la crisi del transport, per la supressió doncs, de la propietat privada, la fam i per moltes altres coses. Creu que el primer període revolucionari va acabar amb la mort de Lenin, el 1924, i que el comunisme doncs, era un intent fracassat, però que tot i estar en minoria, era un dogma de partit i en aquell moment doncs, era el que dominava. Tot era una imposició, no hi ha, evidentment no hi havia democràcia, s'havia anivellat tothom però doncs, per baix, i, clar, si tothom era proletari i no tenien enemics amb qui lluitar, doncs es havien acabat els problemes. En la seva opinió, la solució seria una evolució cap a un govern socialista i democràtic, però doncs, reconeix que són conceptes molt europeus i que cal que el poble tingui una cultura mitjana per arribar aquí i que pugui decidir el seu destí. Reconeix que això era impossible en aquell moment, i perquè el poble doncs, encara bueno, volia ser manat. L'altre personatge és Francesc Blasi Villaespinosa. És un senyor que m'ha sorprès molt. Per mi era bastant desconegut. Va néixer a Valls el 23 de gener de 1875. Era un industrial amb inquietuds literàries i sobretot fotogràfiques i un gran aficionat a l'excursionisme. És el que en diríem el prototipus de noucentista, era un senyor noucentista amb totes les lletres. Soci protector del Centre Excursionista de Catalunya des de 1908, va ser president de la secció de fotografia del 1927 al 33 i durant aquest període també, gràcies a Blasi, es va constituir la subsecció de Cinemater, d'aquesta secció de fotografia del Centre Excursionista, i es convocà el primer concurs de cinema amateur. A partir de 1932, aquesta subsecció es converteix en secció que serà presidida pel mateix Blasi fins al 1933. També el 32 va ser nomenat president de la secció d'arqueologia i de 1940 al 49 va tornar a ser president de la secció de fotografia. En Blasi va publicar nombrosos treballs de divulgació doncs, sobre Catalunya i relats dels seus viatges per arreu del món. Era un gran viatger i molt un excursionista per una banda i gran viatger per una altra. Entre els primers, els relats de bueno, divulgació sobre Catalunya, doncs en destaquen guies doncs, de Poblet i Santes Creus del 32 o els santuaris marians de la diòcesi de Tarragona del 33. Dels llibres de viatges en podem destacar doncs, les impressions d'un viatge a Terra Santa del 26, del País de les Coses Grans el 27, que el va escriure arrel d'un viatge que va fer als Estats Units i a Canadà, i viatge a Rússia passant per Escandinàvia del 29, que és el que ens interessa i que ara comentarem. Francesc Blasi va morir a Barcelona el 2 d'abril del 49 i en el seu testament va disposar doncs, la creació d'una fundació que portés el seu nom. L'any 81 aquesta fundació es va traslladar a Valls.
que era la seva ciutat natal, i llavors, per la llei catalana de fundacions de l'any 84, es va fusionar amb altres dues, la Rodon-Giró i la Guaix-Corantí. Bueno, i la fundació resultant va passar a denominar-se Fundació Ciutat de Valls, i encara existeix. Blasi és molt interessant pel llegat que ens ha deixat, un gran fons fotogràfic que forma part de l'Arxiu Fotogràfic del Centre Excursionista de Catalunya des de 1949, i les fotografies de Blasi són de temàtica variada, o sigui, ho fotografiava tot. Captava doncs els esdeveniments culturals, esportius, festius, així com els carrers, els jardins, els monuments públics, les façanes, retaules, altars, o sigui, tot el que podia ser captat per la seva càmera, doncs Blasi no en dubtava de fotografiar. I també doncs té reportatges molt interessants, com són l'Exposició Universal de 1929, la parada de llibres del Centre Excursionista de Catalunya a la Diada de Sant Jordi de 1936, a part de fotografies de la ciutat de Barcelona, doncs en té moltes de les comarques catalanes que les feia doncs quan anava d'excursió, en especial de la seva comarca nadiua, doncs l'Alt Camp, amb sèries doncs sobre el monestir de Santes Creus o de la mateixa ciutat de Valls o dels Castellers. Els nombrosos viatges per arreu del món doncs també han deixat una bona col·lecció de fotografies de França, d'Holanda, o sigui, de molts llocs d'Europa, però en destaca, per exemple, una sèrie sobre el Congrés Eucarístic Internacional de Chicago de 1926 o del Congrés Eucarístic Internacional de Cartago a Tunísia el 1930. Viatjar doncs això per Estats Units i Canadà, Europa, tot el nord d'Àfrica i l'Orient Mitjà. L'arxiu fotogràfic de Blasi es troba, com ja hem comentat, doncs, en el Centre Excursionista de Catalunya, però algunes de les seves col·leccions estan digitalitzades i es poden consultar, formen part del repositori d'accés lliure a la memòria digital de Catalunya, que elabora la Biblioteca de Catalunya. I bé, passem a comentar el viatge que va fer a Rússia, perquè bueno, m'ha semblat molt interessant. O sigui, Blasi se n'entera, s'assabenta pels diaris, doncs que s'obren les portes de Rússia per tots els que arribin allà amb un vaixell que es diu Cap Polonio. I doncs, bueno, sembla ser que això va causar... Jo no he trobat, o sigui, això ho explica ell a la seva primera crònica, però jo de moment a la premsa no he trobat aquesta publicitat del vaixell que anava cap a Rússia i que doncs, bueno, venia passatges doncs, per qui volgués anar. Sembla ser que s'hi van apuntar 400 persones de moltes nacionalitats, n'hi havia un centenar d'espanyoles, d'aquest centenar, més d'una cinquantena eren catalans, i Blasi només esmenta, o sigui, diu que no vol donar noms per no hi hagi omissions, però que hi ha gent molt coneguda i sobretot doncs, de la cinquantena i pico de persones que venien de Madrid, hi ha molts elements de l'aristocràcia, no ho sé. Només esmenta dos noms, que és Ferran Valls i Taverner i Felip Rodés. Jo no sé si anava amb aquests senyors, crec que sí, que devien viatjar els tres junts, o sigui, els esmenta la primera crònica i ja no en torna a parlar més, però sí que molts cops parla en plural, llavors doncs, suposo que anaven els tres junts. Emprenen un viatge cap a Rússia, van fins a Boulogne-sur-Mer, que el recull
aquest vaixell, el Cap Polonio, per deixar-los a Hamburg, on allà fan un sojorn de 4 dies i al cap de 4 dies sí que hi embarquen definitivament doncs, en aquest vaixell per fer, bueno, és un, per fer un, el turisme, és un viatge de turisme, un creuer pel Bàltic, i no sé si és que no estava ben vist dir que s'anaven de vacances, perquè, per exemple, el 3 d'agost hi ha una petita gassetilla a la portada del diari La Nau, La Nau era un diari de Rovira i Virgili, que informava que el senyor Ferran Valls i Taverner havia sortit cap al nord d'Europa en un viatge d'estudis. Bé, comença el creuer, solcant doncs, les aigües del mar del nord i van cap al Bàltic. El vaixell, el Cap Polonio, era un vaixell que s'havia construït el 1914 a les drassanes d'Hamburg i havia servit de vaixell auxiliar durant la Primera Guerra Mundial. Però quan va finalitzar, van traspassar el vaixell cap al Regne Unit com a part de compensacions de guerra. Novament va ser revenut a Alemanya el 1921, el va comprar la companyia Hamburg Sud-Americanisch, i que feia la ruta Hamburg-Buenos Aires-Rio de Janeiro, fent escala doncs, als ports de Vigo i de les Palmes de Gran Canàries doncs, el seu camí doncs, cap a Buenos Aires. Això doncs, va fer aquests viatges fins al 1931, llavors el va quedar varat i finalment va ser desballestat el 1935, però era un barc, era un vaixell doncs, que tenia molt luxós i van aprofitar molts elements decoratius luxosos per decorar l'hotel Cap Polonio, del mateix nom, a Holstein, Alemanya. És un vaixell mític, o sigui, per això m'entretinc a explicar-ho, és un vaixell mític, perquè la seva silueta apareixia dibuixada doncs, segells de correus, a les capses de les fulles d'afaitar, amb cromos col·leccionables, etc. Hi ha un tango que porta el nom d'aquest vaixell i hi ha dos tangos més que doncs, es van compondre en els seus salons. No he pogut esbrinar per què, però doncs, això a l'estiu de 1928 canvià la ruta atlàntica doncs, per la Bàltica i va portar d'excursió o de creuer doncs, aquests 400 turistes. Francesc Blasi era un passatger de primera classe i ha deixat en les seves col·leccions de fotografies n'hi ha alguna doncs, de les cobertes del vaixell, doncs, bueno, doncs, això que es veu la gent, doncs, com va passant les hores doncs, fins que no arriben a port. Blasi va escriure 14 cròniques d'aquest viatge que es van anar doncs, publicant al diari La Nau, el que ja he comentat, que era fundat i dirigit per Antoni Rovira i Virgili, i van començar a sortir a partir del 17 d'agost. La primera va datada i és del 10 d'agost, el 7 d'agost, o sigui, hi havia 10 dies de decalatge, i van anar apareixent fins a finals d'octubre. L'any següent, el 1929, totes aquestes cròniques van quedar agrupades en el llibre que ja he comentat, El viatge a Rússia, passant per Escandinàvia. Normalment les cròniques de Blasi apareixien a la portada, però no tenia una periodicitat establerta. I podia haver dues cròniques seguides, com passar 15 dies i no n'hi havia cap. Al final, cap al final, les últimes, que són les que ens interessen més, perquè són les que fan referència doncs, a Leningrad i Moscou, estan a dintre, ja no van a la portada, són a dintre el diari. Van començar doncs, visitant, es van endinsar cap als fiords, van visitar doncs, Maroc, Bergen i Oslo abans d'arribar a Leningrad. L'emoció inicial del nostre personatge i segurament doncs, dels seus amics que finalment doncs, visitaven Rússia era màxima, però s'esvaïa aviat a la que van doncs, posar els peus a terra a Leningrad. La primera impressió no va ser bona. La ciutat doncs, semblava molt trista i abatuda i arreu hi havia gent doncs, vagarosa, o almenys això és la sensació que tenia. No? I sobretot, això sí,
que li, molt mal vestida. Els tres viatgers fan referència sempre a l'abillament dels russos i sempre diu que van molt mal vestits. Els 400 turistes van ser allotjats tots junts a l'hotel, al Gran Hotel Europa, que havia sigut doncs, un gran hotel a l'època anterior a la Revolució, i tot i era, seguia sent el més luxós de la ciutat, però doncs, en aquell moment estava en vores baixes. Sembla ser que clar, no van ser massa ben atesos, perquè arribar a 400 persones de cop en un hotel, quan normalment no hi devia haver turistes, doncs ja us podeu imaginar doncs, que devien anar els cambrers i tot el servei molt de bòlit. Sembla que els 400 turistes els van anar repartint amb diferents cotxes i doncs per fer una excursió, per fer una visita a la ciutat de Leningrad. Blasi i els seus amics, ell comenta els seus amics, suposo doncs que és Valls i Taverner i Felip Rodés, doncs van llogar un cotxe i es van desmarcar del grup gros, però bueno, se'ls va rebentar la roda i van tenir com molts problemes i al final doncs, bueno, sí, van canviar la roda, però van fer un tros a preu. Leningrad els va trasbalsar perquè doncs, això van veure una ciutat, bueno, no els va agradar gens, la van veure molt, molt trista. De Leningrad van anar cap a Moscou, es van desplaçar amb tren i Moscou doncs, era una altra cosa, semblava doncs, que era una ciutat que estava ressorgint i bueno, que era en aquell moment era el gran centre intel·lectual, industrial i comercial de Rússia, doncs malgrat la manca de luxe i de moltes altres coses. No? Troba que hi ha una gran diferència entre les dues ciutats. Leningrad doncs, era la ciutat imperial per excel·lència, però doncs, Moscou era la ciutat realment la viva i la que hi havia doncs, la vida cultural i bueno, que tenia més vida. Creu que si hi anessin més turistes, doncs, com aquests 400 que ara hi anaven, doncs, que això seria molt beneficiós perquè doncs, els visitants deixarien diners i això doncs, podria contribuir doncs, a l'economia i seria beneficiós doncs, per a les dues ciutats. Dedica una crònica al que ell anomena l'heroi del comunisme, que no és ni més ni menys que Lenin, visita la seva tomba, evidentment, al Kremlin, i en fa tota una crònica, tota la descripció, doncs, com és la cua, bueno, tot. Evidentment, doncs, l'impressiona i d'allò, i creu que Rússia encara necessita aquest líder, encara mira a Lenin perquè doncs, necessita un líder i la propaganda de les idees comunistes. O sigui, la propaganda que fan els comunistes per si és molt bona, o sigui, tot es basa en el color vermell, l'estrella, la falç, el martell, això és per tot arreu, és continu. Els lemes per construir un món millor, etcètera, etcètera. Les visites que fan doncs, sempre van escoltats per guies russos, no poden anar per lliure, el que entenem per lliure, i evidentment doncs, els guies els porten als llocs que ells volen ensenyar, no els porten a tot arreu. I el que critica doncs, que veu, això no impedeix que pugui veure doncs, que hi ha gent que realment doncs, viu a la misèria, que hi ha molta gent doncs, això que està a la misèria, mentre que els dirigents polítics, molts poden enviar doncs, els seus fills a estudiar a l'estranger i col·loquen considerables sumes de diners doncs, en bancs americans. Blasi mostra admiració pel poble rus, doncs, malgrat les penes i privacions, però que s'ha hagut respectar doncs, les obres d'art. Això doncs, el sobta molt, no? I sobretot agraeix a la dona de Trotsky.
perquè bueno, sembla ser que doncs, la seva influència va ser cabdal doncs, per la conservació dels museus i per la creació de la Societat de Cultura Proletariana, que va crear 476 establiments d'art enfront dels 30 que hi havia doncs, abans de la Revolució. I queda meravellat doncs, dels esforços que fan els soviets, doncs, tot el que és l'educació, la cultura de les noves generacions de russos. I després de dos dies doncs, visitant Moscou, tornen amb tren, amb un tren nocturn, tornen cap a Leningrad i l'última crònica de Blasi la dedica al Museu de l'Hermitage, que evidentment doncs, queda meravellat i és l'última visita que fa doncs, abans de tornar cap a casa, doncs, una altra vegada amb el cap Polonio, via Hamburg. Bé, l'últim personatge és Carles Pissunyer. Carles Pissunyer, bueno, com ja he comentat, doncs era germà de Santiago, en concret era el mitjà dels tres germans, d'August, Carles i Santiago, i així com el pare i els germans eren metges, era una nissaga doncs, de metges, Carles doncs, no, era enginyer. Va estudiar enginyeria, va néixer a Barcelona el 88, estudiar enginyeria, que va acabar el 1908, i més tard doncs, va ser director de l'Escola Municipal d'Arts i Oficis, el 1915, i de l'Escola Superior d'Agricultura de la Mancomunitat, el 1916. El 1925 va ser secretari de la Federació de Teixits i Filats de Catalunya, i el 1928 secretari tècnic del Comitè Regulador de la Indústria Cotonera. Va publicar doncs, diverses obres relacionades doncs, amb la seva activitat professional i docent, però així doncs, també col·laborava assíduament i tenia unes col·laboracions regulars doncs, a la premsa amb capçaleres doncs, com per exemple La Publicitat, la Revista de Catalunya o Ciència, bueno, entre moltes d'altres. Va tenir una intensa activitat política, a part doncs, de la seva activitat professional, doncs, tenia molta activitat política. Era membre d'Acció Catalana Republicana i o sigui, des del moment de la seva fundació, el 1932, va ser militant d'Esquerra Republicana de Catalunya. I en va ser el seu president del 33 al 35. Fou diputat a Corts Espanyoles el 1931, ministre de Treball i Planificació Social entre octubre i desembre de 1933 i pel que fa a la política catalana, doncs va ser diputat del Parlament de Catalunya el 1932 i conseller de Finances doncs, de la Generalitat Provisional i del 32 i llavors ja a partir de 1933 conseller delegat de Finances. Alcalde de Barcelona en dues ocasions, primer doncs, del febrer a octubre de 1934 i el segon cop del febrer de 1936 fins al juliol del 37. I finalment conseller de Cultura de la Generalitat del 1937 al 39. El 39 va marxar a l'exili, primer a França i llavors de França salta a Londres. I a Londres va ser el president del Consell Nacional de Catalunya del 1941 al 45 i finalment doncs, el 1952 marxar a Caracas. Allà va col·laborar doncs, amb la Comissió Venezolana de la Comissió Venezolana de Normes Industriales. Va anar doncs, perquè el van contractar i allà doncs a més de la seva activitat professional i política, Pissunyer també va crear, doncs, va conrear la literatura. Va ser professor de la Universitat Central de Veneçuela i bueno, va tenir molta activitat allà. I el d'allò, pel que fa el que ens ocupa avui, doncs, Carles Pissunyer va formar part d'una comissió, d'una delegació del govern espanyol que a la tardor de 1931
van anar de viatge per establir relacions comercials, per invitats pel govern soviètic, per establir relacions comercials a Rússia, a Espanya. Pissonyer va prendre notes del viatge, però les publicà en 16 articles sota el títol genèric Com vaig viure a Rússia, en un diari que... el diari que... L'última hora. Uns anys més tard es publicarien en un llibre. El viatge d'aquesta delegació va durar un mes i mig i, a més de Leningrad i Moscú, van anar fins a Bakú, el que ara és l'Azerbaidjan, i recorrent Ucraïna, Geòrgia, l'Azerbaidjan, la Mar Negra, i hem de tenir en compte que era una expedició comercial. Llavors, aquesta expedició estava formada per 6 membres, per 6 persones, per exemple, Maluquer i Viladot, i un enginyer que es deia Edilla, eren delegats, anaven per la CAMSA. La CAMSA es subministrava de petroli i de gas rus, per això l'interès d'anar cap allà. Llavors, hi havia un diputat socialista basc, Zugazagoitia, i un altre, Orbe, que eren designats pel ministre d'Hisenda, Indalecio Prieto, i després, dos més, un senyor que s'anomenava Terrassa, que era agregat comercial, i el mateix Pissonyer, que aquests dos últims eren designats per Nicolau Dolwer, aleshores ministre d'Economia. La delegació es va, per dir-ho d'una manera, el viatge començà a París. Els delegats es van reunir amb els russos que els haurien d'acompanyar durant tot el seu periple, durant tot el seu viatge per Rússia, i de París a Moscou van fer el viatge amb tren, passant per Berlín, que també van fer un sojorn, i llavors... arribant a Moscou, o sigui, traspassant tota Europa amb tren. La comitiva, així que van arribar, la comitiva el que els interessava era conèixer la ciutat i veure això de primera mà, estaven molt encuriosits, i Pissonyer fa una descripció molt acurada de com veu els carrers nevats, de com veu la gent que va abrigada, de com tenen cura dels nens, que els abriguen, que estan per ells, i els sorprèn molt els contrastos quan van visitar un barri suburbial i que es van poder colar dintre d'una casa, ho van demanar, i aquí no anaven acompanyats dels delegats que sempre anaven amb ells, sinó que els havien escapat. Van entrar en un pis i veure com de modesta era la vida de les persones de peu, no? I la modèstia i la pobresa de les vivendes. La impressió més gran per això se l'emporten quan van al Teatre de l'Òpera, que no ho he comentat, però en Blasi i el seu germà, Santiago Pissonyer, també havien anat a l'òpera i la impressió era la mateixa. O sigui, la sumptuositat de l'òpera de Moscou, amb els daurats, totes les tapisseries, tota la seda, etcètera, etcètera, amb la pobresa i la senzillesa de les persones que anaven a l'òpera. I el contrast aquest entre l'opulència dels daurats i la grisó dels assistents els té molt encuriosits. La resta de visites que van fer a Moscou van ser protocolàries i la comissió, quan... Sempre al llarg de tot el viatge, quan arribaven les hores de dinar, de sopar, era obsequiada amb uns àpats pantagruèlics, que ells mateixos se'n feien creus de tant menjar, però això ja havia començat a París, de tant menjar que els donaven quan els carrers o els mercats observaven que pràcticament no hi havia res. En un moment del viatge,
És un moment del viatge en què Rússia està just en el... acabant pràcticament el primer pla quinquenal, i que els plans quinquenals per la industrialització del país. I és per això doncs, que els anfitrions tenen molt interès doncs, per mostrar doncs, els nombrosos exemples i els esforços titànics doncs, que fan per augmentar doncs, la producció i convertir el país, que eminentment era agrícola, en un país industrial. I no només visitaven fàbriques, sinó doncs, que també van demanar doncs, per visitar institucions d'ensenyament, doncs, d'ensenyament tècnic, per veure doncs, com es formaven els futurs tècnics que haurien de comandar doncs, les fàbriques. I bueno, això sí, sempre ho havien de fer doncs, acompanyats de dues guies, dues noies, i un funcionari que bueno, aquestes tres persones doncs, els hi resolien doncs, tots els problemes administratius o tots els problemes que els poguessin sortir al llarg del viatge. Durant l'estada a Moscou doncs, van aprofitar doncs, per fer activitats culturals, com la visita a museus, teatre, l'òpera i, bueno, i el cinema. I hi havia una vida cultural realment rica, i això doncs, el sobta. I bueno, doncs, com, eren persones doncs, intel·lectualment i de, bueno, amb una cultura intel·lectualment doncs, forts i tal. Llavors doncs, no només aprofiten el viatge per fer aquesta delegació comercial, sinó doncs, per veure doncs, realment com anava el tema de la cultura a Rússia. La segona parada la fan a Leningrad, que també fan el viatge en tren, i a Leningrad visiten les instal·lacions del port i sobretot el taller Putilov, on hi treballaven 30.000 obrers. Us podeu imaginar 30.000 obrers treballant, bueno, és descomunal, no? De tornada no en fa més, no fa gaire més de... més descripció de Leningrad, tornen a Moscou perquè coincidia, o sigui, tornen a Moscou per coincidir amb l'aniversari de la revolució, i assisteixen doncs, a l'acte, que és en el Teatre de l'Òpera, i assisteixen doncs, bueno, com a convidats, no d'honor, però bueno, com a convidats, i es fa un acte meitat polític i meitat artístic. El polític, doncs, ja us podeu imaginar, amb molts discursos, un discurs darrere de l'altre de diferents dirigents, i llavors doncs, l'artístic doncs, bueno, amb unes danses i tal. L'endemà hi havia una desfilada militar de les tropes, i aquesta delegació els van instal·lar doncs, en unes grades, en uns palcos, que tenien els seients reservats i ho van poder doncs, veure en un lloc, des d'un lloc privilegiat. La comissió no va perdre l'ocasió, bueno, van viatjar cap a Ucraïna, que en allà doncs, van aprofitar doncs, per veure més complexos industrials i sobretot per visitar una important obra d'enginyeria de les més ambicioses del Pla Quinquenal, que era la presa del riu Druiper i una estació hidroelèctrica de Dnepropetrovsk. I d'allà van seguir camí cap a Bakú, a l'Azerbaidjan, que era un centre petroler doncs important. Viatjaven en tren, cada un d'ells tenia doncs, un compartiment individual, i llavors hi havia un vagó del tren que era comunitari, que feia de saló, perquè us podeu imaginar les hores i hores de tren, a més eren trens doncs, que anaven molt a poc, bueno, etc. De Bakú llavors ja van passar cap a Geòrgia i al Mar Negre. Tot això doncs, són terres petroleres, i evidentment els delegats que anaven en nom de la CAMSA doncs, volien veure, i van tornar doncs, cap a Moscou per emprendre el camí de tornada cap a casa. El testimoni de Pissonyer jo crec que és d'una gran vàlua, perquè al moment del viatge, 1931,
La guerra, o sigui, la revolució i la guerra civil ja comencen a quedar lluny i el govern de Stalin encara no ha començat doncs, les grans purgues. És un moment potser d'impàs. Abans el professor Puigsec deia doncs, que a partir del 31, del 31 al 39, doncs, clar, ja començava, canviava d'era, per dir-ho així, però potser aquí encara és un moment d'impàs i les onades de fam encara no havien començat, perquè comencen el 32. Les onades de fam van ser doncs, conseqüència de la disruptura del sector agrícola per culpa de la industrialització. I bueno, Pissonyer va poder veure doncs, això de primera mà doncs, com s'implementava el primer pla quinquennal. Recordem que el primer era del 1929 a 33 i el 32 ja el van donar per acabat, o sigui, es van afanyar tant que van acabar abans del que estava previst. I bueno, a vegades sembla doncs, que destaqui les bondats del règim, però no, tampoc és això. O sigui, ell és totalment conscient doncs, que és una dictadura, que no, i que el poble està doncs, sotmès a l'organització estatal i com tothom doncs, segueix una línia rigorosa que ve imposada doncs, des de dalt. No? Ell sí que destaca que la passivitat dels russos, o sigui, els hi diuen heu de fer això, doncs, i ells ho fan, no d'allò, i que doncs, això contribueix doncs, al caràcter rus, que, bueno, que igual doncs, és perquè estaven habituats de segles a una submissió doncs, de segle del despotisme dels sars. I bueno, per altra banda, dic que clar, ell aquí hi va doncs, com a... Ell és enginyer i dona la visió de l'enginyer, dona la seva visió professional, a part doncs, de tot l'altre, que sí que també n'és conscient, però doncs, bueno, pràcticament o sigui, ens està fent una crònica de l'encàrrec de treball que se li va fer. I bé, ho deixo aquí. Com he dit, li dono la paraula a la Bàrbara, que ens parlarà d'en Llopis i de l'ensenyament a la Unió Soviètica i després obrirem un torn de paraules. Bàrbara, quan vulguis. Sí, espera. Ui, posa't aquí. Sí. Bé, abans que res voldria donar les gràcies a la Universitat Pompeu Fabra per haver-me convidat i en especial al professor Josep Pic per haver pensat en mi i haver posat totes les facilitats possibles perquè pogués estar avui aquí. I també m'agradaria mencionar el Josep Vicenç perquè sense ell no hagués, aquesta presentació hagués sigut impossible. Es va dedicar a fotografiar les 299 pàgines del llibre en el que basaré la meva presentació, així que moltíssimes gràcies. I això és tot. La meva presència avui es justifica, aquí es justifica perquè al llarg del màster que vaig fer aquí, el màster en Història del Món, la meva recerca es centrava en l'impacte de la Revolució Russa a Espanya i em vaig centrar en diaris de tall conservador a Madrid i vaig estudiar una mica com percebien ells l'arribada de la República, la Segona República Espanyola a Espanya i com van generar una sèrie de comparatives no, de l'arribada de la República i el que havia passat a Rússia el 1917. Em va semblar molt interessant. I una de les coses que aquests diaris feien era estar terroritzats de les persones, polítics en general, que en aquell moment, als anys 30, eren part del que seria la República i havien portat la transició republicana a Espanya i prèviament havien viatjat a Rússia per aquests mitjans conservadors
el fet que aquests personatges havien viatjat a Rússia primer abans que la transició republicana hagués arribat a Espanya era senyal de que la transició republicana estava inspirada en l'experiència russa. No? Llavors això a mi em sembla interessantíssim. I Rodolfo Llopis era una de les persones que sortia mencionada sovint en aquest tipus de mitjans i titllat de revolucionari, roig, maçó... Quasi tot era veritat, però... Però bé, el fet era que el demonitzaven tots aquests personatges per demonitzar així la república i la democràcia que s'intentava construir aquí. Així que avui el que faré és presentar Rodolfo Llopis. No sóc una experta, però sí que intentaré fer el que pugui per fer un retrat el més fidel possible, basat sobretot en les seves memòries o llibre que va escriure després d'haver passat 6 setmanes a Rússia, o la URSS, el 1928. El llibre el va escriure el 1929, i la publicació que jo he consultat, gràcies a Josep Vicenç, és la de 1933 i crec que és especialment interessant perquè és una edició que inclou la visió d'una persona d'ell que ja ha viscut la transició republicana, amb la qual ens trobarem comparacions que fa ell pròpiament de la situació o de l'experiència espanyola amb l'experiència russa, amb la qual això és, jo crec que és extremadament valuós en aquesta edició i que no podríem haver trobat en una edició de 1929, per exemple. Dit això, començaré presentant a Llopis. La fotografia és de molt mala qualitat, però volia trobar-ne una d'ell de jove i aquesta és la que vaig trobar. Rodolfo Llopis era una persona extremadament polifacètica. Va ser escriptor, periodista, sindicalista, polític, conferenciant, viatger, etc. Des de molt jove va participar en l'activitat sindicalista de manera molt activa. Va entrar en el Partit Socialista precisament el 1917, dic precisament perquè el 1917 va ser quan la Revolució Russa va esclatar, i va ser cofundador de l'Organització per l'Ensenyança com a part de la UGT, Unió General de Treballadors. Ell se'n va anar cap a Rússia just abans de la República perquè tenia interès. El problema, el que va generar interès per ell no va ser tant l'experiència russa, sinó el fet, ell explica en el llibre que comentarem més endavant, que els mitjans, tal com s'ha comentat prèviament, no tenien una idea clara del que era el que estava passant a Rússia. Llavors ell deia que la informació que li arribava no deixava clar què era exactament el que estava passant, no deixava clar què havia significat la revolució per al país que s'estava construint a la URSS, i tenia moltíssima curiositat. A part d'això, creia que Espanya era un país que necessitava una alternativa política pel progrés. Creia que fins aquell moment Espanya havia estat caracteritzada per ser un país tradicionalista, molt conservador, i que això doncs s'havia de canviar, que l'Espanya necessitava un canvi. No? Llavors, ell estava interessat en trobar alternatives polítiques o alternatives de socials i sobretot educatives, ja ho veurem més endavant, per crear una nova Espanya. O sigui, ell era català, però volia una Espanya millor, no? En general. Llavors, ell diu des del principi que precisament perquè els mitjans no deixen ben bé clar què és aquesta URSS, ell, la seva visió és imparcial, no té ni simpatia ni sent disgust per aquesta nova realitat, perquè no pot generar una opinió. Però jo crec que des del principi es nota que la seva curiositat es confon bastant sovint amb entusiasme i simpatia, sobretot perquè no para de dir que Espanya no funciona, no? Que no progressa. Llavors jo crec que ell ja des del principi veu en la Revolució Russa i en l'experiència russa una possibilitat, una alternativa. Per tant, jo diria que és parcial des del principi. Però bé, és igual. L'avantatge, com dèiem, de consultar una edició de 1933 és que hi ha comentaris com el que llegiré ara que em semblen molt interessants, en el que veiem que ell fa una comparació entre la Revolució Espanyola, és a dir, la transició republicana amb la caiguda després de Primo de Rivera i del general Berenguer el 1931, l'abril, per cert, fa no res, va ser l'aniversari de la República. Amb aquesta visió, ell interpreta la transició republicana com una revolució, no?
Y diu, quienes hayan participado en la modesta revolución española comprenderán mejor que nadie la grandeza de la revolución rusa, la audacia de sus dirigentes y el espíritu de sacrificio del pueblo ruso. Pàgina 18, de 300 pàgines, és a dir, que des del principi jo crec que els adjectius que utilitza mostren una simpatia o una admiració. Però bé, el que sí s'ha d'admetre és que des del principi les preguntes que es formula per adreçar la realitat russa sí que jo crec que tenen molt de valor perquè són preguntes crítiques i que mostren que realment no té por a afrontar una realitat que potser no és tan utòpica com la que ell vol pensar que hauria de ser. No? Una de les preguntes les llegiré perquè és que a mi em va semblar molt... És curiós, però també jo crec que és adequat i mostra certa voluntat per ser imparcial. Diu, ¿existirá realmente esa unión, es decir, una adhesión voluntaria libre de las partes que constituyen el todo libre? ¿Cómo se habrá llegado a ello? ¿Cómo puede existir una república en un país de dictadura? ¿Cómo pueden construir el socialismo haciendo concesiones al capitalismo? Una mica com Xina, d'avui en dia, però són preguntes que des del principi es fa i jo crec que amb aquestes preguntes el seu objectiu és intentar encarar la nova realitat russa des d'un punt de vista crític, no? Una mica, no com un turista, sinó més aviat com un periodista, un investigador, una persona que va amb la ment oberta per aprendre, no? Per tant, jo això li valoro. El que passa que, com veurem cap al final del llibre, el que passa és que certes preguntes potser no rep la resposta que ell espera o desitja quan ja té una certa simpatia pel poble rus i el que fa és ometre el que ell ha descobert. No? Pues, ja, aquestes preguntes es formulen al principi, però moltes doncs, ens deixen com a lector sense cap resposta, jo crec, precisament perquè la seva visió de Rússia, quan més temps passa a la URSS, més utòpica es torna. Però ja ho veurem més endavant. Llavors, passem al llibre, aquest és el llibre, ¿Cómo se forja un pueblo? La Rússia que jo he visto. Ell estarà molt centrat en el que és el poble, és a dir, la gent, tot i que ha mencionat els dirigents al principi, quan he citat, que deia l'audàcia de sus dirigentes. Ell diu més d'una vegada que considera que els dirigents l'han pifiat moltes vegades, que no han actuat potser de vegades de manera prou intel·ligent o audaç i que ell en el que està interessat és en el poble perquè creu que el poble és el que realment representa la revolució, el canvi, la nova generació, la nova mentalitat, l'espíritu, no? Diu, contínuament es refereix a l'espíritu del poble. És a dir, és una mica una història, history from below, que diria l'historiador Hobsbawm, i fa un esforç perquè sigui així, és a dir, ell té pocs contactes amb gent, amb membres del partit o gent una mica posicionada una mica més elevada, tot i que sí que coneix a la dona de Lenin, Nadia Krupskaya, i això ho menciona i pues, està sent que és un honor. No? Però en general el que ell es dedica, i en el llibre es veu clarament, és a passejar-se, a trobar-se amb gent, a entrevistar-los de manera informal, això sí, sempre va amb un traductor, per aconseguir entendre com és el dia a dia, no? com s'ha viscut la revolució i com s'està vivint el canvi, la construcció d'una nova nació. Que en realitat, ell no menciona mai la paraula nació, però és així com jo ho entenc. Aleshores, el que voldria mencionar és, jo crec que hi ha dues figures que en el llibre tenen més protagonisme que d'altres i crec que són la dona i el nen. Ell normalment doncs, fa servir la versió masculina del nom, nen i nenes, no? Com aquesta nova generació que ja és part de la revolució des de que neix, no? La dona i el nen o la nena. Llavors ens centrarem en aquestes dues figures per destacar doncs, el que crec que és més interessant del llibre i després passem a algunes conclusions i a veure l'impacte d'aquesta experiència en el que després és la història d'Espanya. No? Ell li crida moltíssima atenció, i això ho hem parlat anteriorment, s'ha parlat en altres presentacions, que la figura de la dona a Rússia, òbviament, és completament diferent a la figura de la dona a Espanya a finals dels anys 20. No? Ell ho valora moltíssim i diu que el fet de que la dona pugui, per exemple, tenir una feina, tenir un sou i tenir una independència econòmica és sinònim de progrés, és a dir, ell dona suport i repeteix molt que el fet de que hi hagi una dona que està oprimida a Espanya és a causa de l'existència d'un sistema tradicionalista
que manté el poder, el que seria la religió o església, i el burgès. I ell critica molt el sistema capitalista, que si ho fa servir com a sinònims. Sistema capitalista i Europa ho utilitza bastant com a sinònims. I ell, ho veurem més endavant, arriba a sentir-se víctima d'aquest capitalisme i se sent ell mateix que en el fons és burgès i que no se n'havia donat compte fins que va arribar a la URSS i que per tant ha de canviar, no? Perquè no vol ser o no vol sentir-se que és burgès, sinó que vol sentir-se, doncs, bueno, un intel·lectual que pot elevar el poble, però pel poble, no? Llavors té una mica de... és una mica conflictiu per ell tot aquest xoc en el que ell vol tenir aquesta consciència de classe treballadora, però se n'adona que ha sigut una víctima del sistema burgès i capitalista europeu i que per tant doncs, se culpa ell mateix d'aquesta mirada que ell dona quan està a Rússia i experimenta el dia a dia. No? Llavors, la dona emancipada, com deia, ell diu que a Espanya el problema és això, dels rics i l'Església, i que per culpa d'això, el cristianisme, ell no critica el cristianisme en si, el que critica és l'Església perquè creu que ha traicionat l'objectiu del cristianisme, que és donar treball i terra. El que diu és que l'Església el que ha fet és abusar de la gent utilitzant la religió. És a dir, en aquest cas té una ment, ell el que vol per Espanya és una societat laica. Per tant, en aquest cas sí que Rússia és una font d'inspiració per una futura Espanya que serà laica, que és la de la República. I veurem fotografies com aquestes. Aquestes fotografies no tinc clar, Josep Vicenç, no sé si tu ho saps, tu que és l'expert. No crec que siguin seves, són massa professionals i jo diria que algú els hi devia... A més, ell mai menciona que capta imatges o que vol captar certs moments. No ho menciona, jo dedueixo que aquestes imatges algú li va facilitar a Rússia, perquè a més moltes semblen, doncs, és propaganda, jo crec. Ja en veurem més, però bueno, són imatges que jo crec que estan fetes per vendre una idea del que és la Rússia i no són imatges, crec jo, no tinc proves. El llibre mateix no ho diu, no ho posa l'autor, per tant, són totes especulacions. Però bé, com dèiem, ell no critica el cristianisme, però té clar que per un progrés el que es necessita és una societat laica on la dona pugui ser independent i pugui contribuir a la societat, perquè el fet de poder treballar fa que sigui independent econòmicament i, per tant, ell arriba a la conclusió que la dona no necessita casar-se. I això és un pensament completament revolucionari, el fet de que dius a la que tu li dones la llibertat a la dona perquè pugui treballar, directament apareix la qüestió del divorci, no? Que això serà una qüestió molt, molt rellevant a l'arribada de la República. I tenim en compte que això és el 1928, la República arriba al 1931, però Llopis formarà part d'aquesta transició amb totes aquestes idees, no, amb tota aquesta experiència que ell ha viscut i que per ell, això, per ell la Rússia de la Revolució és model de progrés. El que a mi em va xocar una mica, que això ho anirem veient a mesura que avancem, és que, com la majoria de persones aquí sabem, és a la URSS els drets de l'Estat estan per sobre dels drets de qualsevol persona. No? Per exemple, quan una dona i un home decideixen tenir un fill, els drets de l'Estat sobre el fill són superiors als drets dels pares. No? I ell no és crític, el Llopis no és crític en aquesta situació quan creu que la societat és una responsabilitat de l'Estat i que per tant té només sentit que les noves generacions, els nens des que són petits, puguin ser responsabilitat de l'Estat. No és que l'Estat sigui invasor de la família o del cos de la dona, per exemple, o del que sigui, sinó que ho fa molt bé perquè és així com un Estat ha d'actuar, protegint. No? No és tan invasor sinó protector. Aquesta és una idea, clar, jo crec que aquesta és una idea més aviat simpàtica, no? Des del principi, però bé. Simpàtica des d'ell a la realitat russa, no ho critica. Això ja ho hem... Jo és que vaig parlant i tinc aquí les... vaig saltant, em sap greu, però bueno, és més aviat representatiu, no estic seguint un ordre molt concret, però la figura de la dona com a figura com a element de la societat independent i com a unitat econòmica apareix al llarg de tot el llibre. Jo crec que això és resultat de l'impacte que ell li va causar, no? I em sembla molt interessant. La figura del nen, com deien, és tan important per... Primer que tot és important perquè ell, abans que res, és educador. I,
I ell mateix ho diu, no tot educador és un revolucionari, perquè el que vols és que les generacions que pugen facin de la societat actual una societat millor cap al progrés. No? Llavors ell considera que ell mateix com a educador, com a pedagog, és un revolucionari. Llavors, gran part del seu viatge està centrada en passar d'institucions escolars a institucions escolars, veient com s'educa els nens, com els nens reaccionen al sistema educatiu, quines són les conseqüències. Això és molt interessant perquè, perdó, perquè busca el detall i no només s'entrevista amb professors, sinó també s'entrevista amb nens. És a dir, que jo crec que això és únic i té molt de valor. I descriu les aules, descriu les aules des de l'interior de les aules i veus... Ell diu que és cultura, jo ho veig com a propaganda, òbviament. Ell diu, no, és que doncs, bueno, hi ha figures històriques com Lenin, clar, que així saben de la seva història. Òbviament tot està muntat perquè els nens estiguin submergits des del principi en una realitat que està dissenyada per crear aquesta nova nació. No? Però jo segueixo pensant, la visió de Llopis és extremadament positiva, jo crec. Però bueno, en perspectiva no es pot jutjar, no? Jo, a veure, no sóc qui per jutjar, però jo crec que ell el que és molt entusiasta, sobretot com a espanyol, no? Veient el contrast social, que això doncs s'entén. Repeteix molt, repeteix constantment la frase "hay que conquistar la mente del niño", que a mi em semblava com molt... és molt invasiu, és molt... Ell ho explica, no? Des del principi s'ha de manipular els nens perquè tu com a ell mai fa servir la paraula intel·lectual, no? Però jo sé més. I això crec que és una visió molt paternalista i molt elitista, no? Que hi ha un sector de la població que té més coneixement, sap el que està bé, sap el que s'ha de fer, sap el que és bo per la població i per tant té el dret i la responsabilitat d'educar els nens des del principi per dir-los què és el que s'ha de fer, que és el que és correcte. No? Llavors, ell, Llopis, repeteix molt que és una societat equitativa, cosa que és contradictòria amb alguns comentaris que ell mateix fa, com que l'escola, òbviament, només és per la classe treballadora. I que els fills de burgesos, doncs, no són admesos, són exclosos, no ho acaba d'explicar del tot bé, perquè o bé no se li diu, o bé ell sospita, però potser prefereix no mencionar-ho. És a dir, que al final, com dèiem al principi, hi ha preguntes molt bones que es fa al principi, que jo volia saber la resposta i la seva visió, però al final ell mateix acaba integrant-se en la societat russa i doncs comença a acceptar realitats que podríem dir no són tan característiques de descriure com igualitàries o democràtiques. Però bé, no ho critica, no ho critica, diu que la situació russa actual, és a dir, el 1928, és un resultat d'una lluita de classes que és part d'una transició cap a un verdader exemple democràtic. Això ho diu i ho repeteix i és una de les conclusions principals que oferirà. Per tant, excluir una part de la població és correcte. D'aquí que ell mateix se senti víctima d'un sistema burgès pel fet que ell no s'hagués mai plantejat que ell mateix era un privilegiat per tenir accés a segons quin tipus d'educació. No? Però repeteixo que ell s'acaba descrivint com un revolucionari només pel fet que ell és un educador i que per tant ell forma part d'aquesta burocràcia estatal que té la responsabilitat de crear una nova generació, una nova nació. Llavors, si llegiu la descripció de la fotografia en la font original, posa Pioneers, no sé com es pronuncia en rus. No ho sabem. Sí, Pioner. El que descriu és ell explica com funciona l'educació, igual que aquí tenim primària, institut, universitat, explica que hi ha diferents nivells educatius i un d'ells és els Pioner, que són els nens que estan escolaritzats dels 5 anys als 17. Com dèiem, això és una educació pública, és a dir, la facilita l'Estat i tots els nens i infants que formen part de la classe treballadora estan obligats a assistir-hi. Perquè, i el mateix Llopis ho diu, l'educació és una arma d'instrucció que té l'objectiu de crear un nou país, amb la qual també menciona diverses vegades que l'educació no està restringida a les aules, sinó que l'educació es porta a tot arreu. L'educació, barra propaganda, com jo ho veig, està per tot arreu. Llavors hi ha una fotografia que no sé si l'hem vist ja.
No, encara no. Aquí. Això, per exemple, és el carrer, no? Al carrer hi ha... la informació està per tot arreu, però la informació sobre, per exemple, el que fa el règim, amb quin objectiu i la història de Rússia, està explicada d'una manera que, bueno, es considera història, es considera educació obligatòria per unes masses que es volen educar, que volen que siguin cultes i que volen que, òbviament, una massa que es descriu com a classe treballadora a nivell igualitari, no? És a dir, les nenes i els nens tenen el mateix accés a la mateixa informació a tota hora, una informació que és omnipresent. Així que una de les coses que aprèn Llopis i que li marca és precisament ell fins a aquell moment havia associat l'educació a l'aula. I quan arriba a Rússia ell se n'adona que l'educació és una arma que es pot portar a qualsevol racó de la societat, des de la casa privada fins al carrer, fins al teatre, fins on sigui. Per tant, doncs, ell, quan torni a Espanya, tindrà aquesta visió de que la idea de país s'ha de portar a tots els nivells de la societat perquè la societat s'integri de manera natural des de que neix. I repeteixo que per ell això no és invasiu ni totalitari, sinó que és necessari pel progrés i per generar un canvi social. Perquè, de nou, ell creu que les idees que ell està aprenent a Rússia són les idees bones, les idees que s'han d'ens... Dic bones, per ell el que és més bo és el fet de que Rússia és una societat laica, una societat que té l'objectiu d'acabar amb les classes. Per Llopis les classes són sinònim de desigualtat, no? Aleshores, per ell el que ofereix Rússia o el cas rus és la desaparició de desigualtats, siguin tant econòmiques com sexuals o de gènere, i de raça o ètniques, no? Aleshores, per ell això és, doncs, és novedós, però també creu que és el que s'ha de fer. I que si per això s'ha de crear un estat invasiu, que jo diria, doncs s'ha de fer. I ja està. El que remarca molt és que aquesta educació total i omnipresent té l'objectiu, o hauria de tenir l'objectiu, de reformar a la societat psicològicament. Llavors, així formar una nova moral i un nou esperit, que jo diria, doncs, nacional. No ho diu mai, no? Jo suposo que sóc culpable de viure en el present i hi ha paraules que les poso per jo, doncs, dir, vale, el que estàs dient és això, no? Però ell no ho veu o no ho vol veure, o en aquella època no s'utilitzaven encara aquestes paraules en aquell context. Però en qualsevol cas el que ell està a favor és d'una remodelació del pensament per una nova Rússia, i el que ell creu ja fa la comparació. De nou repeteixo, com que estem mirant a una edició del 1933, tenim l'avantatge de poder trobar-nos en l'edició comentaris que afegeixen al cas espanyol i que generen comparatives, que llavors fa pensar que les persones com Llopis, en el seu cas socialista, que estava vivint la transició republicana espanyola, sí que s'emmirallaven en el cas rus. I això per mi és nou, perquè jo quan estava fent la meva recerca de màster, jo només estava mirant a la zona o a la ideologia conservadora. Llavors jo no sabia fins a quin punt, òbviament els conservadors deien la República Espanyola és una emmiralla a la Revolució Russa, no? I això és una revolució. I jo deia, bueno, com que aquestes persones formen part d'una corrent ideològica una mica extrema, doncs és normal que ho descriguin d'aquesta manera. Però persones com Llopis, que és socialista, ell diu exactament el mateix, tot i que el to canvia, no? Sí, és una revolució i estic molt orgullós d'ella. Perquè és un canvi i perquè sí, ell creu que la revolució russa és l'inici d'una revolució mundial. I amb la transició democràtica a Espanya o la transició republicana, el que és Espanya és un exemple d'aquest efecte dòmino que comença el 1917. Llavors per mi això va ser molt, molt nou i crec que és molt, molt important de remarcar, perquè ell des del principi forma part del govern republicà. Després parlarem una mica més d'això. Hi ha coses que m'han cridat molt l'atenció, com és que remodelar el pensament de la societat, el crear un nou esperit nacional, una de les coses que Llopis se n'adona que passa és que es creen noves emocions i es suprimeixen d'altres, és a dir, l'Estat fomenta unes emocions i elimina o jutja algunes i diu que són inútils pel que és la nova Rússia, com per exemple el romanticisme està prohibit
per què resulta que el romanticisme no ajuda a res. No ajuda a crear aquesta nova societat que està centrada en el patriotisme, en el sindicalisme, en el progrés, en la industrialització. Per tant, ser romàntic es considera un acte contrarrevolucionari. I a mi això em va semblar molt interessant. Perquè ell es comença a plantejar moltes coses, diu, vaja, doncs jo a Espanya doncs, tenia un caràcter, potser per crear progrés el que he de fer doncs, és, jo em busco una parella, si aquesta parella m'accepta ja està, però res de romanticisme ni d'anar a sopar ni històries. Perquè és contrarrevolucionari, vaig pensar, molt bé. No, jo, doncs, perfecte, jo no en tenia ni idea. I llavors el que ell diu és que clar, tot això fora i així hi ha espai emocional per crear aquesta nova consciència de classe que ha d'estar centrada en la pàtria, no? Llavors diu això, no ha d'haver més passió que la política, ni més ardor que el sindical, ni més entusiasmo que el del club, del comitè, de la fracció. Les sentimentalidades se consideran desviacions burgueses del corazón que hay que combatir o no alimentar. Pàgina 53-54 perquè li interessi. A mi em va semblar molt interessant i, òbviament, tot això ell no només ho observa o ho dedueix, sinó que té una sèrie d'entrevistes amb gent que li explica que no s'envien cartes. Ah, i per cert, hi ha un cas molt interessant, això no ho tenia apuntat, veus? Llopis s'enamora d'una noia a París, anteriorment, abans de viatjar cap a Rússia, i quan està a Rússia la troba a faltar i li escriu una carta d'amor i l'envia. Nunca llegó. La carta es va quedar a les fronteres i, clar, ell passen mesos, setmanes, i ell diu, hauria d'haver arribat, i arriba un moment que està en una escola i li pregunta a una professora, és que vaig enviar una carta a una persona que viu a l'estranger i el primer que aquesta professora li comenta, era una carta romàntica? Sí, s'ha quedat a Rússia. Val. Ja està. Almenys no va haver cap conseqüència de ets un contrarrevolucionari, no, ningú el va molestar. Amb la qual cosa ja està. Aquest tipus d'experiències personals són el que jo en aquest cas valoro més perquè t'expliquen per què el Llopis gradualment se sent víctima de la burgesia europea, perquè ell pensar que el romanticisme era una cosa que era viable, que es podia fer i que no perjudicava el sentiment de classe, doncs ell no ho sabia. I va prenent aquests detalls que fan que senti vergonya i es refereix a la pròpia corrupció burgesa. I doncs, perquè ell el que vol és convertir-se en un proletari. Llavors comenta, en los días de mi estancia en Rusia, mi conciencia se ha sentido herida no pocas veces. Era inevitable, es el lastre de esa educación burguesa que hemos recibido. Mi conciencia se ha sentido herida, pero también se ha sentido fortalecida. És a dir, que ell, amb les setmanes que passa allà, dia rere dia, va apartant aquesta consciència burgesa del que ell no era conscient i la intenta substituir per una consciència de classe proletària. Curiós. I hi ha frases que a mi me sorprenen perquè veig que ell, a mesura que passen les setmanes a Rússia, doncs es converteix en una mena de propagandista del propi sistema de la URSS. No? Cap al final, pàgina 278, ell comença a dir coses com nada ennoblece tanto a los hombres como la sumisión a las ideas. Per mi això és, és bastant radical i bastant propi d'una immersió total en un sistema dictatorial i totalitari en el que s'arriba a entendre que el que es diu en anglès agency o capacitat crítica del poble no existeix. I això per mi és una contradicció perquè ell des del principi diu jo en el que crec és en el poble representa la revolució, els dirigents l'han pifiat bastantes vegades i resulta que al final diu que el poble no té consciència crítica perquè el que ha de fer és sotmetre's a les idees que defineixen, dicten i imposen una sèrie d'elit. I és així. Per tant, aquesta visió que ell acaba tenint no és menys jeràrquica que la visió concertista, un tradicionalista podria tenir. Per tant, a mi això em sembla una mica hipòcrita, però no passa res. És a dir, suposo que al final de tantes setmanes a Rússia doncs un s'emociona, no? No passa res. El que és important, jo crec, és, ja ho veurem més endavant, però l'impacte que ell de les coses que viu a Rússia selecciona el que creu que es pot, que és més adequat per a una transició a Espanya, no? I el que ell implementarà són coses que ell creu que és el que exemplifica més un projecte democràtic i veurem que, doncs, que és de lluar, no? Cap al final del relat, jo no sé si és que... Val.
Sí, cap al final del relat. Aquesta és una fotografia d'una escola, d'una classe a la República. Són només nenes. S'ha de dir que era part del projecte de la República, incloïa l'escola mixta, però al llarg de tota la República l'exemple d'una escola mixta era l'escola única, que es deia, no hi havia gaires exemples. És a dir, el que va predominar durant la República eren escoles en les que els sexes o el gènere, els sexes, estava dividit. Amb la qual cosa, la fotografia que he trobat és aquesta, i són només nenes. He buscat fotografies d'una escola mixta, però no l'he trobat. El que diu al final del relat, i aquí escric, és que Rússia per ella es converteix en un exemple que imitar, pàgina 183. I repeteix que la fe, i ell ho admet, no? Cap al final del llibre o de les memòries, ell diu que la fe russa és contagiosa, és a dir, ell quan veu que la gent realment, el poble rus, viu la revolució i sent que ells estan vivint un canvi que està beneficiant a la major part de la població més que perjudicant-la, doncs arriba a la conclusió que els beneficis superen els aspectes negatius de la revolució i d'aquesta nova realitat, i conclou que el que representa Rússia és un exemple constant, que ara mateix si té alguns aspectes negatius és perquè encara està en transició, és a dir, no han passat suficients anys. Llavors ell el que repeteix és que Rússia se convertirà en una gran democràcia en la que tindran que inspirar-se els europeus. Pàgina 286. Dic les pàgines perquè així observem l'evolució, no perquè assumeixi que ningú té el llibre ara mateix. Però és cap al final del llibre que ell el que diu, val si no ho diu, literalment, no diu que Rússia tenga, que Rússia com ell l'ha conegut tenga aspectes negatius que s'hi hagin de criticar. Ell això ho omet, només parla de futur. Serà una gran democràcia. Llavors el que està dient és, bueno, veig que ara mateix no és el perfecte exemple en el que jo m'inspiraria, però en el moment transitiu en el que està, Espanya encara hi ha d'arribar. O sigui, Espanya encara està molt més enrere, per tant, doncs, bueno, ens podem inspirar per començar a generar canvi i a dissenyar nous projectes de país. Repeteix també al final que el que ell arriba a la conclusió, que sobretot és l'edició que estem consultant, ell ja ha viscut la transició aquí, ha viscut la transició republicana espanyola a Espanya, i llavors ell creu que Espanya ja és de lluar pel fet que és part ja d'aquest efecte dòmino del que parlàvem, ja és part d'una revolució internacional. És a dir, Rússia el 1917 el que comença és un fet mundial en el que com a país ser Espanya i haver-se emmirallat en aquesta realitat per poder progressar i poder ser un país i una societat millor, doncs és molt, i que forma part d'una història que canviarà la manera en què les societats es construeixen. Ara ja passarem a... Bé, ell va tornar, després de 6 setmanes torna, i amb l'objectiu d'implementar tot el que ha après en una nova Espanya, en un projecte nacional. Aquesta és una frase que em sembla bastant il·lustrativa de les conclusions. I la llamarada russa il·luminó el mundo, despertó la consciència revolucionària internacional i se creó una immediata revolució mundial. Això ho diu és a dir, amb el coneixement que a Espanya ja hi ha hagut una transició. Llavors, ell creu que Espanya ja és prova d'aquest efecte, no? Que a partir de 1917 els països comencen a despertar perquè les consciències comencen a despertar, com la seva consciència, que ell s'han adonat gràcies a l'exemple rus, que en realitat, quan ell es pensava que era una persona doncs, de classe treballadora, progressista, que mirava de cara a les masses, en realitat era víctima d'aquesta idea o ideologia burgesa, no? Aquest és Llopis, quan va tornar, molt energètic i amb moltes ganes de canviar Espanya, i així ho va fer. És a dir, els plans educatius que va portar des com a director general de primera ensenyança com part del govern republicà eren plans molt ambiciosos i van canviar la història de l'educació d'Espanya per sempre. És a dir, el que ell va promocionar i va impulsar des de la posició que tenia ha marcat, mai a la història d'Espanya s'havien construït tants centres educatius, va promoure 7.000 noves places per mestres, va impulsar aquesta escola única de la que parlàvem per suprimir les desigualtats, va, òbviament, ja, això no va ser ell sol, és a dir, però
totes aquestes idees que va portar a Rússia van tenir una influència en la manera que ell visualitzava el futur d'Espanya. I va, òbviament va ser un gran impulsor de l'escola pública nacional. Seguirà parlant de socialitzar la cultura, s'ha de socialitzar la cultura, jo segueixo veient socialitzar i cultura com a propaganda per crear un nou estat de nació, però és que ell era el que pensava que es necessitava, perquè si tu el teu objectiu és canviar la nació, canviar l'estat, perdó, de manera conjunta per crear una nova realitat, el que necessites és que tothom formi part. Llavors és aquesta visió d'absorció total social en el que tothom ha de ser conscient del que és millor per ells. I això sí que és una idea que porta de Rússia, i ho explica. Una de les coses que també va fer va ser impulsar el decreto Llopis el 1931, molt aviat, en el que l'objectiu era educar els mestres per com a ells, com a braç o instrument de l'Estat, amb aquest projecte en ment, de fer que les masses fossin masses educades, fer que les masses fossin una nova generació que pogués crear una nova Espanya en el que el tradicionalisme i la ignorància tingués un final. Mai no tinc constància de que el venir aquí portés les idees de la lluita de classes en el que de l'escola queden excluïts certs membres de la societat. No tinc coneixement sobre això. L'únic que sé és que quan estava a Rússia no pensava que fos una idea del tot descabellada. Però bé, això és, aquestes són unes de les conseqüències de la seva experiència russa. Una vegada ell era aquí, va poder formar part del canvi espanyol. Jo volia comentar un parell de coses abans d'acabar. Una d'elles és que a mi m'ha estranyat molt. En el llibre ell diu que era capaç de llegir els diaris i d'entrevistar a gent perquè anava acompanyat de traductors. No menciona mai ningú. Jo, quan el professor Navarra ha mencionat a Andreu Nin ajudant a viatgers o com a traductor o a guiar-los o introduir-los en la cultura russa, si no m'equivoco, i en la mateixa època que Llopis estava allà, m'ha estranyat molt que Llopis no cités o no s'hagués citat amb ningú que provingués d'Espanya i que en aquell moment estigués a Rússia. No menciona absolutament ningú. No sé per què. Ell diu que tenia a disposició traductors que el van ajudar a aconseguir la informació necessària per entendre la realitat russa del moment. Ja està. Llavors, abans d'acabar, el que volia mencionar és això. Vaig descobrir abans de venir cap aquí que s'havia recentment s'ha portat als teatres, em sembla, no és el cinema, però es va estrenar aquest documental dirigit i produït per Francesc Picó. Jo no he tingut accés a aquest, no he pogut accedir-hi, no l'he trobat online de manera lliure, però penso que és molt interessant i crec que el moment és adequat per comentar que existeix i que pot ser d'interès per qui tingui curiositat. Es diu Rodolfo Llopis, la conducta del mestre, i es va estrenar doncs, fa un parell de mesos. És a dir, que aquí potser està a la biblioteca, no ho sé, però existeix. I res, no el puc recomanar perquè no l'he vist, però suposo que ha de ser interessant per qui vulgui, ja està. Moltes gràcies. Ara obriré un torn de preguntes. Tots els que vulguin preguntar, sisplau, que aixequin la mà. I posaria, i anirem a l'última ponència. Veig que el professor... comencem per aquí, després ja anirem cap allà i que acabi en Josep Vicenç. Observacions més que no pas preguntes. Començo amb Bàrbara, amb Bàrbara Moles. Jo que recordi Llopis és valencià, no català, i és un anticlerical furibund, que és la persona forta de la Federació Nacional de Treballadores de l'Ensenyança, que és un dels dos grans pilars de l'ala cavallerista de la UGT oposada als besteiristes, que l'altra és la Federació Nacional de Treballadores de la Terra. Aleshores, la UGT, la militància de la UGT té justament un creixement marcadíssim entre 1929 i 1933. És a dir, un creixement
en forma així. Es converteix en una pressió social, això té molta importància al camp del migjorn espanyol, és a dir, Extremadura, Andalusia, La Manxa, però l'altre pilar d'aquest procés és la pressió escolar. I això és una de les coses que posa frenètica a la dreta, sobretot la dreta catòlica, perquè la implicació és desmuntar l'educació catòlica i crear una educació estatal que sigui general i que no permeti opcions privades. Per tant, diguem-ne, l'obra és vista com una obra, per la dreta, és vista com una obra marcadament perillosa, i per l'esquerra, sobretot per l'esquerra més esquerrana, és vista com allò, una afirmació de coses. Ara, entenem-nos, Rodolfo Llopis, i tindries que haver, jo crec, mirat més el personatge, és el cap del PSOE que Felipe González, en la reunió de Suresnes en 1974, desmunta, descavalca tota aquesta gent, descavalca els vells cavalleristes i semblants, i crea un discurs nou de 68istes, vull dir que és el que facilita la transició. El personatge és un personatge molt important, jo crec que una mica un ecòlatra, és un personatge personalment poc atractiu, però és un personatge molt important i menys tingut, però que té una funció política que no estàs percebent encara. És a dir, per tant, per una versió escrita caldria mirar-ho. L'altra cosa és que suposo que ell va anar pel Vox, pel BOKS, de les inicials russes, que és el mecanisme, ara ho explicaré molt breument, però vull dir que és el mecanisme de visita que domina els anys 20, en el qual naturalment no pots anar enlloc sense guia, i s'ha fet un estudi a fons de la documentació del Vox, un estudi en anglès, que significa un control absolut, és a dir, després de cada visita, allò, cada dia el guia ha de fer un informe detallat que és processat per òrgans de seguretat. O sigui que, per tant, el tema és i l'objectiu, i aquesta és la reflexió per les dues, és el grau en el qual el Vox, per contrast a mecanismes alternatius polítics, el que vol precisament és atreure conservadors, sobretot conservadors il·lustrats, oberts a l'experiència soviètica, que poden ser agents d'opinió, agents de difusió d'actituds prosoviètiques en llurs països fora del marc de la Unió. O sigui, no cal tenir gent... Home, si algú treballa pels òrgans, a més, fantàstic. Però l'objectiu no és aquest. L'objectiu és tenir gent que a Espanya, a França, a Alemanya, on sia, estigui parlant constantment bé dels èxits de la Unió Soviètica. Gràcies. Jo també, més que preguntes, tinc alguns apunts. Jo crec que a la comunicació sobre Rodolfo Llopis trobo faltar el pensament regeneracionista espanyol amb el qual es van educar tots els personatges d'esquerra de principis de segle, començant per Nin, seguint per Llopis. Tots tenen una època, diguem, republicana, costista, aquest regeneracionisme de voler nacionalitzar la nació, de posar la nació en marxa, amb un líder carismàtic, el cirujano de hierro, que evidentment a Rússia és Lenin. Això és el que estan veient allà, tot això ho porten al subconscient. El cirujano de hierro que està a tots els cartells és Lenin. Aquí cal fer la mateixa cosa. Per això hi ha aquestes egolatries a la República van per aquest camí. A veure qui serà el cirujano de hierro. Fins i tot hi ha un llibre de Jiménez Caballero que diu el cirujano de hierro és Azaña. Fins i tot hi ha en època feixista i gent que està dient que el cirujano de hierro és Azaña. Tot això és una mica... Sí, el que passa és que... No, va fer coses, va fer pantans i la reforma universitària de Primo de Rivera és important. Hi ha un llibre que et recomano molt, que és una reedició recent d'un llibre posterior als que has comentat, de Rodolfo Llopis, està reeditat per Biblioteca Nueva i té un títol així com Revolución y Educación o la Revolución Educativa o una cosa així, que en una col·lecció de pensament pedagògic que després, abans o després, també va reeditar els textos de Pedro Sainz Rodríguez, que va ser el contrarrevolucionari, que va desmuntar tot això.
Jo crec que el sistema actual veu encara és una caricatura del sistema Pedro Sáenz Rodríguez i Ibáñez Martín amb alguns maquillatges. Jo crec que on estem és aquí, encara amb caricatures o reedicions del sistema Sáenz Rodríguez i Ibáñez Martín. El llibre és La revolució en l'escola. La revolució i l'escola, sí. En l'escola, sí. Vale, però aquest acaba de ser reeditat fa poc i està molt bé perquè és on es plasma realment amb totes aquestes idees. En quant a l'altra comunicació, a mi m'ha agradat molt, he pres moltes notes. El relat de Blasi sembla molt semblant al de Valls i anaven acompanyats perquè Stalin el que volia era rentar la cara, obrir el món al món soviètic, per tant posava vigilància per veure què veien i què pensaven. Per això anaven acompanyats i Valls diu, no, és que a cada cantonada hi ha un policia allà o gent de paisà. Has comentat que la literatura estrangera estava prohibida, però curiosament era perseguida, però curiosament quan hi va Sender, que em sembla que Sender hi va al 33, hi va a l'època de Casas Viejas, Baroja, Pío Baroja és best-seller a Rússia i rep l'encàrrec de cobrar els drets d'autor que necessitava Pío Baroja per aquí. I els llibres de Sender tenen molt èxit a Rússia, ell hi va a cobrar els drets d'autor. Curiosament, al món soviètic hi ha tot un món de literatura espanyola traslladada a la Unió Soviètica, això és un món. Per exemple, una de les obres que va representar més l'expressionisme soviètic era Fuente Ovejuna, amb el final canviat. Clar, el rei no guanya, el rei no apareix i guanya el poble, però constantment s'està representant Lope de Vega. Després, allò que has dit de la relació entre Lenin i els intel·lectuals, aquí hi ha una peça clau, que és Lunacharsky, que a mi m'ha vingut preocupant molts mesos i ara d'aquí 10 dies ja surt un article sobre Lunacharsky. Lunacharsky era la cara amable del règim i Lenin el va autoritzar a guanyar-se tota aquesta intel·lectualitat i tots aquests científics que es van declarar en vaga quan va començar el règim soviètic, que ni siquiera es deia soviètic, és a dir, no, això de la URSS ve després, però Lunacharsky va ser negociador, va ser conciliador amb els científics, no? per anar reformant les plantilles a poc a poc, perquè sabien que si s'enfrontaven amb totes aquelles plantilles de professors i científics que venien del zarisme, es quedaven sense tecnologia, es quedaven sense el ministeri de Lunacharsky i Krupskaya, que són els dos pensadors de l'educació amb la URSS. Per exemple, la Krupskaya l'any 19 fa un viatge per totes les escoles de la URSS, com el que va fer Luis Bello aquí a Espanya. És a dir, estan fent el mateix, estan fent la reforma del sistema educatiu en anys paral·lels. És a dir, el que va voler fer Lunacharsky era guanyar-se tota aquella intel·lectualitat que tenia en contra per anar-hi pactant i que anessin entregant les propietats de tots aquells col·legis tècnics i tot això perquè al final fos propietat del Ministeri de Cultura amb un èxit molt desigual. En quant a Kalinin el tenien pensat com un senyor vestit de pagès i muntaven unes performances allà assegut i venien camperols al Palau a veure Kalinin amb unes audiències. Llavors era la cara amable, pagesa, camperola, el ganxo per guanyar-se el públic, la massa camperola de la Unió Soviètica i fent fotos dels camperols anant al Palau a veure el president de la República de Rússia. És a dir, era una mica una mena de titella, un senyor que era el president però anava vestit de pagès i això era molt, molt impactant i per tant era una connexió propagandística. No? I jo crec que hi ha res més. I moltes gràcies. El Blasi va fer fotografies a la Rússia, hi ha fotografies d'ell? Sí. I són accessibles o no? Sí, és que potser me n'he oblidat quan l'he presentat. O sigui, els tres viatgers que he presentat van acabar fent unes cròniques i publicant-ho. Però la singularitat de Blasi justament és les fotografies. Hi ha moltes fotografies de Rússia. El que es veu gent, hi ha gent, hi ha pels carrers, n'hi ha de les esglésies, n'hi ha des del vaixell quan feien el viatge. Tot això està accessible a la memòria digital de Catalunya. Però hi ha més col·leccions que no estan digitalitzades que estan al Centre Excursionista de Catalunya. Aquestes no els he vist.
Sí. O sigui, les del centre excursionista no els he vist. Jo he vist el que hi ha penjat, bueno, que és d'accés lliure, l'MDC, i que se n'encarrega la Biblioteca de Catalunya d'anar-ho escanejant. Ah. I això que, bueno, que comentava l'Andreu Navarra, de la literatura, no, no, aviam, estava perseguida, no és que estés prohibida, i evidentment no tot estava perseguit. És a dir, que si hi havia literatura estrangera que ells consideraven que bueno, era correcta, doncs no hi havia cap problema. Clar, era segons què que no ho deixaven, no ho deixaven passar, no? Sí, només un apunt en aquest sentit. Havia la, havia la biblioteca com la, de la literatura estrangera, que era una cosa estatal, evidentment, que decidia i controlava què és el que es editava, traduïa i deixava llegir i què no. Però els intel·lectuals que van viure a l'època soviètica, si molts, jo he sentit parlar, ara diuen si alguna cosa realment, si només per al fet de que ara podem llegir tots els llibres que a l'època soviètica tenien prohibits, havia de canviar, acabar-se el comunisme, ja amb això seria prou, no? I llavors això dels guies que acompanyaven els visitants, actualment encara es fa, no a Rússia, però hi ha països que ho fan, eh? O Bhutan, per exemple. I bueno, i et porten on volen que, i t'ensenyen el que volen que vegis. Vull dir, no és una cosa tampoc tan estranya. Bé, en primer lloc felicitar-vos a les dues ponents d'ara per les vostres intervencions, també bé, evidentment abans a Josep Puigsec i a Andreu Navarra, i primer referir-me a l'aspecte que ha comentat la Bàrbara respecte al sentimentalisme de burgès que havien de reprimir en certa manera els comunistes, no? I simplement esmentar un fragment del llibre de l'Álvaro del Valle que tractaré demà a la tarda amb Nueva Rússia, on el propi Lenin diu que s'ha de renunciar fins i tot a escoltar la música que li agrada tant de Beethoven perquè sovint li venen ganes de començar a dir coses bones al poble i a donar un bri d'esperança i que per tant això impedirà en certa manera construir aquesta consciència de classe i en definitiva el materialisme històric procedent de Marx. No? En relació a això i també en relació al que ha presentat l'Àngels, també és cert que paral·lelament a aquests personatges com Lenin o com has presentat tu, Rodolfo Llopis, que separaven aquest sentimentalisme, també hi havia gent dins la pròpia revolució, com per exemple la dona de Trotsky, la Trotskaya, que contribueix en gran part a salvar gran part del patrimoni a l'Hermitage, que és un dels museus que queda fascinat Blasi i Pissunyer. I crec que és remarcable que dins la pròpia revolució s'atribueix a les dones, a la sensibilitat femenina de les dones, en el concepte masclista de la sensibilitat femenina, de l'època, doncs, aquesta recuperació o manteniment de l'art, la cultura i també de retruc de la literatura. Com m'heu dit, en l'aspecte de la literatura, a part d'haver-hi aquesta censura per part del govern soviètic, també és cert que en els primers anys de que hi ha un capítol que es diu Educando al Pueblo, que en els primers anys de trencar amb el 70% de l'analfabetisme que hi ha a la població russa, Rússia es converteix en el rècord mundial de publicacions de llibres arreu del món, segons diu Álvaro del Valle. No sé quines dades són les que baralla, però sí que és cert que diu això, no? I per últim, m'agradaria fer una reflexió només en relació a Andreu Navarra, abans, allò que hem estat parlant de les nenes que venien llaminadures, ho he estat comentant, que he estat pensant i ara he trobat el fragment que ho deia i justament deia això, no? I és que hi ha en l'aspecte justament d'aquest capítol d'Educando al Pueblo, Álvaro del Valle parla d'uns nens, dels golfillos, que arribaven als orfes que enviaven a la ciutat en tren i que quedaven a Moscou i a Sant Petersburg, en aquell cas Petrograd, doncs quedaven allà a la mà de Déu i havien de vendre llaminadures, robar, fer el que podien per sobreviure. Aquesta és una hipòtesi de qui són aquests golfillos, no? aquestes nenes que parla la mare d'Andreu Nin,
I en segona part, també podria ser per pagar-se l'escola en un altre sentit, que és que en la primera etapa de l'alfabetització aquesta majoritària de tot el poble rus, l'escola és gratis, però en una segona fase, just després de la fam del 1921, hi ha molts problemes econòmics, com resulta evident, i les famílies que s'ho poden pagar paguen l'ensenyament i d'altres doncs, no poden simplement escolaritzar els nens. No seria d'estranyar que aquests nens doncs, o s'ho fessin per sobreviure o simplement per intentar entrar en uns ensenyaments d'escola social, d'educació social que es comencen a aprovar en aquella època. Jo no tinc aquesta dada i m'extranya molt que l'any 22 s'hagi de pagar l'escola perquè és completament contra... L'any 25-26. Només un... Em sorprèn molt. Un apunt important. És veritat que quasi 90% dels russos a la Rússia tsarista són analfabets, però ja a l'època de Pushkin, al començament del segle XIX, la literatura té molta importància perquè quan neix la literatura clàssica, que pràcticament és en Pushkin, bueno, hi ha alguna literatura abans, ja comença la tradició d'entendre que els escriptors són els que expliquen el que està passant a Rússia, malgrat les conseqüències que tindran. El mateix Pushkin va morir en un duel provocat per al tsar, que estava al poder aleshores. Aleshores, la literatura no és només una part de la cultura, de l'alta cultura, de la gent que sap llegir, sinó que quan mor Pushkin el 1837, després de 3 dies de cues de la gent analfabeta que va postar-se davant del cos del mort Pushkin, tsar ha de treure el seu cos durant la nit per evitar disturbis. És a dir, són profetes, autèntics profetes, perquè la gent va a escoltar els versos de Pushkin perquè sap que era un poeta el primer que a través de la seva literatura es va atrevir no només a desafiar, sinó a parlar de la falta de les llibertats a Rússia. I això s'ha de tenir en compte tant quan parlem de la censura de la literatura estrangera com també de la literatura russa a l'època de l'absolutisme tsarista i després també a l'època comunista i si voleu parlar també de les èpoques més recents, de la Politkovskaya, la periodista escriptora, etcètera, etcètera. Això és molt important entendre, que fins i tot a l'època quan Rússia era analfabeta es sabien de memòria alguns versos de Pushkin i en tot cas la importància d'ell no només com una figura literària, sinó fins i tot social, política, etcètera. En 1925 hi ha part de... Només una petita resposta al que deies. Ara, jo estic molt preocupat ara pel tàndem Lunacharsky-Krupskaya, és a dir, els dos cervells que van organitzar els serveis educatius en època soviètica. Però això em sembla que és la part més novedosa, més aprofitable del règim soviètic, el més espectacular, la part cultural, la part d'educació, i per això volia estar tan atent a la part de Rodolfo Llopis. Però els sistemes educatius han de canviar molt a poc. Tu no pots arribar a un lloc i dir, vinga, 100.000 mestres, vinga, ué. No, han de canviar a poc, perquè si no, causen un trauma social. Llavors, hi ha un moment on Lenin i Krupskaya arriben a la conclusió que durant la Guerra Civil hi ha milers d'orfes. La gent va lluitar i després de la Guerra Mundial, després de la Guerra Civil, hi ha milions d'orfes. Llavors Lenin pensava que aquells orfes serien els soldats del socialisme. Per tant, les escoles experiment, el primer que fa un sistema reformista educatiu és muntar experiments educatius, igual que la Mancomunitat, igual que va fer Rodolfo Llopis, però sempre són els menys, perquè han de comptar amb el personal anterior i amb les instal·lacions anteriors, que solen ser un desastre. No? Tant a Rússia com a Espanya. Llavors, el Krupskaya i Lenin van muntar orfenats i els experiments primers de sistema educatiu eren amb orfes, amb tots aquells nens que no tenien família i que, per tant, eren no propietat de l'Estat, sinó que simplement no tenien més pare que l'Estat. I el seu pensament era aquests seran els soldats del futur del socialisme real, els golfillos aquests, no? eren orfes que l'Estat acollia i amb això
s'havien de muntar, diguem, els defensors de la revolució socialista que volien implantar, no? Bé, anem relativament ni bé ni malament de temps, però hauríem de deixar acabar aquest debat. No sé si algú havia demanat alguna altra paraula. Si no s'han demanat cap més paraula, només una anotació del que ha dit la Bàrbara. M'ha agradat l'expressió «la fe russa és contagiosa», de fet perquè està vinculat tant en filosofia com en història els que parlen de les religions polítiques, però és una altra reflexió. Dit això, em sembla que només ens queda una cosa, aplaudir-les. I demanar-li al professor Solai de Cal si ens vol fer la ponència que clourà aquesta jornada pel matí fins a la tarda.